Bon dia, bona tarda o bona nit, depenent de quan esteu veient aquest episodi. Som alumnes del Grau Superior de Màrqueting i Publicitat de l'Institut Serra i aquí a Blanes i hem creat un podcast de 3 episodis sobre el càncer, on parlarem sobre curiositats que té tothom, explicarem millor què és el càncer en si, ja que sempre hem escoltat la paraula càncer però no sabem ben bé ni com es forma, ni per què, ni com es cura, ni... Sabem que està la quimio, però què és la quimio en si? I el primer episodi és com es forma o com es crea en el nostre cos, i aquesta és la meva companya Ayan, on ha trobat molta informació sobre com es crea aquesta malaltia, aquest tumor, que és un tumor. Sí. Parlarem com una mica d'una manera com no científica, perquè no som experts de cap manera, No. però parlarem com es crea i quines cèl·lules i què és el que passa al procés de la creació del càncer en el nostre sistema. Com es crea aquesta malaltia en el nostre cos? Què és el càncer en si? Vale. Aquesta malaltia es crea quan comença com amb un procés que nosaltres hem anomenat el carcinogènesi. Aquest procés passa quan les nostres cèl·lules, que suposadament són cèl·lules normals, no estan alterades, pateixen una mutació en el seu ADN. Aquesta mutació pot passar degut a que nosaltres estem sovint exposats a carcinògens ambientals com poden ser el sol o el fum del tabac, que nosaltres tenim com algo molt normal però ens pot arribar a fer passar malalties molt greus. Per això és important protegir-se del sol, és molt important. No passa, clar. I per molt que sigui un vici que és molt difícil, no fumar tabac és un gran avantatge per a la nostra salut. I aquestes cèl·lules que estan mutades esdevenen canceroses en acumulacions més alterades. Vale. Porque esto yo no me lo sé. Cosa que els permet multiplicar-se sense control. Vale. I el que coneixem avui en dia com metàstasi, què significa aquesta paraula? En què consisteix? La metàstasi comença perquè el nostre cos, una vegada té les cèl·lules que estan com mutades, aquestes pròpies cèl·lules permeten que es vagin multiplicant entre si sense cap tipus de control dins del nostre cos, i com que les cèl·lules ignoren les senyals que envien al nostre cos de que hem de parar de seguir creant-se. I el que provoca aquesta mutació i aquesta generació de cada vegada més cèl·lules és que acabi apareguent un tumor, i aquest tumor es pot anar expandint per diferents parts del nostre cos, i això és el que nosaltres anomenem metàstasis. O sigui, la metàstasi podríem dir que és com un conjunt de cèl·lules malaltes. Sí, un conjunt de cèl·lules que estan mutades. Llavors podríem dir que les fases per les que passa el càncer és des d'una cèl·lula petita que està malalta fins a contagiar a altres cèl·lules. Sí, ja ho hem explicat com més extensament què és cada fase, però no hem especificat què forma part de cada fase en si. Ara, com entrem una miqueta, tenim la primera fase, que és la iniciació. A la iniciació és quan tenim com aquesta mutació de l'ADN que ja parlàvem abans i que comença com a dividir-se i a passar com més ràpid del que aniria una cèl·lula que no està mutada, i això transmet la mutació a les seves cèl·lules filles. O sigui que tenim que la iniciació és la part en la que el càncer com que comença, òbviament, però com que la cèl·lula és quan muta. Després tenim la promoció. I és que, com hem parlat abans, que tu com que t'exposis a factors que poden suposar com un canvi molt important, com el tabac, l'alcohol o fins i tot tenir una mala alimentació, pot fer que aquestes cèl·lules que ja estan iniciades encara funcionin més ràpid i es comenci com a augmentar la probabilitat que es produeixin més alteracions encara i més canvis genètics. I després tenim la progressió, que és que les cèl·lules acumulen noves mutacions i es tornen cada vegada més com dures amb el teu cos, que et fan començar a patir més encara del que ja ho estàs,
I, bueno, com hem dit abans, hem parlat de la metàstasis, aquí és quan passa la metàstasis. Després, per últim, tenim la fase de progressió. A la fase de progressió, les cèl·lules és quan acumulen noves mutacions i cada vegada es tornen més com anòmales en el seu comportament, o sigui, es tornen més agressives amb el nostre cos. Vale. I com te n'adones de que passa alguna cosa estranya en el teu cos? Bueno, Que no a va veure, bé. realment tu te'n pots adonar que alguna no va bé perquè la majoria de les vegades, en la majoria dels casos, comences a tenir com moltes vegades fatiga o perds pes. També et pot sortir un bony al cos que t'estàs, per exemple, palpant i notes un bony. Això pot ser que sigui derivant de càncer o al final no sigui això. Però bueno, una vegada vas al metge és quan et fan totes les proves i les biòpsies i tal, i és quan et determinen si tens l'enfermetat o no la tens. Vale, perquè llavors aleshores hem escoltat que un tumor pot ser benigne o maligne. Sí. Què vol dir aquests dos tumors? Vale. Un tumor benigne no és cancerós i per tant no es propaga per diferents parts del teu cos. Normalment és més focalitzat, està localitzat en un lloc i no es va com passant per altres òrgans, mentre que el maligne, que és el que produeix la metàstasi, sí que ho fa. Creix més ràpid en comparació al benigne i pot afectar a diferents parts del cos. Això no implica que el tumor benigne no sigui, o sigui, que sigui inofensiu, no és inofensiu. Realment, si et toca algun òrgan o pressiona algun òrgan que sigui d'alta importància com per la teva integritat física, sí que pot ser problemàtic. Però si està com localitzat i s'extirpa en el moment adequat, no ha de per què ser tan complicat de controlar. O sigui, si és benigne, es pot extirpar i ja està. I si Sí. és maligne, es pot treure, però Però clar, pots arribar a fer també... Sí, però quan és maligne has de passar pels processos com és la quimioteràpia. Vale, perquè hem escoltat que hi ha persones que tenen càncer i tenen radioteràpia o quimioteràpia. Què és això? Què vol dir? O sigui, aquesta solució, o possible solució, què vol dir? La quimio és un tractament que es fa amb medicaments per destruir la cèl·lula que és cancerosa. Per tant, no sempre es pot destruir tan fàcilment. La cèl·lula cancerosa és la cèl·lula que s'ha desenvolupat malament, entenc. Sí. Vale. No sempre és tan fàcil com matar la cèl·lula i ja està, sinó que també pot intentar com parar el creixement o fer que creixi una mica més lent per poder controlar-lo i arribar a poder operar la persona de manera que surti tot bé, saps? Que no vagi creixent i després sigui més complicat poder salvar el pacient. Vale, o sigui, això entenc que seria abans de que es faci la metàstasi. Sí. Quan es detecta... Sí, vale. Tu te la comencen a fer. Tu pensa que realment una vegada tens metàstasi, si tens moltíssims tumors per molts òrgans del cos i si són òrgans que són molt vitals per la teva vida, és molt difícil de tractar. Vale. Però en el cas de quan detectes càncer i com fas la quimioteràpia, el que fa és això, intentar parar aquestes cèl·lules que t'estan com fent mal al cos. Vale, la gent que té càncer, per què normalment es queda sense cabell? Vale, et quedes sense cabell perquè els medicaments que s'utilitzen a la quimioteràpia, són molt agressius amb les cèl·lules que són de creixement ràpid. I el fol·licle pilós, Això què és? El fol·licle pilós és com la part en la que, o sigui, com la pell que és la del creixement del nostre cabell. O sigui, és la pell on creix el nostre cabell. Vale, és com la semillita, no? Sí, vale. És com el huerto. Vale. Què passa? Que el fol·licle pilós és de creixement ràpid, és una cèl·lula de creixement ràpid. Per tant, l'afecta i el debilita. Llavors, quan comences a tenir a fer radioteràpia o quimioteràpia, debilita molt aquest fol·licle i se t'acaba quedant el cabell molt pobre. Per tant, la gent prefereix com repassar directament en tenir com parts de cabell però no tenir cabell, saps?
L'Institut Serra Llarga participa en la recaudació de diners sobre la investigació del càncer gràcies a la Marató. Llavors, l'Associació Esportiva Escolar de l'IES Serra Llarga aquí a Blanes està recaudant diners que us deixarem a la descripció de cada vídeo i cada podcast un número de compte per qui vulgui fer una transferència bancària i ajudar així tant a l'Institut com a la Marató a recaudar diners i gràcies a aquests diners seguim la investigació dels possibles càncers i una possible cura cap a aquesta malaltia que és tan extensa i que abarca a molts tipus de càncer. Fins aquí el primer episodi, esperem que us hagi agradat, que us hagi quedat tot superclar i el segon episodi serà sobre els factors que poden influir a la creació d'aquest càncer o d'aquests tumors malignes. Sí, i també parlarem sobre diferents com notícies que són falses o... com es diu? Que és el que perjudica el nostre cos. Sí, o sigui, volem parlar també com de fake news que hi ha com a la nostra generació, que hi ha moltes coses que s'han dit que no són reals i volem com també aclarar una mica aquest tema, és a dir, que no sobra.